Bon dia, venim de l'Institut Ramon de la Torre. Ja fa moltes edicions que participem en la jornada Girls Day. És una activitat que la universitat ofereix a les nostres alumnes de 14 a 15 anys per gaudir sobretot d'un dia d'universitat, que probablement moltes d'elles no l'han gaudit mai, i per treballar i veure tallers on les alumnes participen, veuen que és una carrera d'enginyeria. A les dues escoles d'enginyeria de la Universitat Rovira i Virgili ja se n'han fet 8 edicions. Com a la resta d'escoles de Catalunya, de l'Estat i en general del món occidental, el percentatge d'estudiants dones és molt baix. Fins al 2019, pel Girls Day, hi han passat més de 1.000 alumnes de tercer curs d'ESO, de 14 i 15 anys, quan encara no han decidit què volen estudiar. Són de 34 instituts diferents de tota la demarcació, algun dels quals repeteixen cada any l'experiència i hi ha llista d'espera. En la segona jornada Girls Day de l'edició del 2019, les participants han conegut com a exemples dones enginyeres que en els segles XIX i XX van crear invents útils per la societat. Després han pres part en diferents tallers per conèixer les diferents especialitats. Han participat en un joc d'escape room amb les enginyeres de l'empresa col·laboradora Lear i han resolt problemes. Han comprovat, amb estudiants universitaris, les utilitats d'alguns robots. Han vist com serà l'alimentació del futur amb les impressores 3D. Han conegut, amb investigadors, com és la creació d'un producte i han seguit el procés de fer moure un cotxe només propulsat per hidrogen. Es tracta d'obrir nous horitzons a les noies. El Girls Day és una iniciativa consolidada que se celebra a Estats Units, a Europa i a universitats de l'Estat espanyol i a Catalunya. Enguany, la distinció Maria Antònia Ferrer 2019 de la URB de reconeixement a la defensa dels drets de les dones ha estat per al Girls Day. Candidatura representada per la professora Cristina Urbina, de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Química, i Carme Oliver, docent de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria, en nom de més de 80 persones que han treballat en l'organització al llarg del temps, col·laborant amb l'Observatori de la Igualtat. El motiu de l'organització és perquè detectem que hi ha molt poques noies en totes les en la majoria de les enginyeries. Estem parlant de que hi ha algunes enginyeries que estem que les noies estan al voltant del 10%, i per tant molt poc representatiu del que és la societat, en què estem un 50-50. Creiem que en part això pot ser degut a que aquestes noies potser no saben el que és una enginyeria o no tenen referents. Quins esforços requereix això? Doncs són esforços importants, perquè estem pensant que estem involucrant amb professores, investigadores, també algun professor, algun investigador, perquè no sempre aconseguim que tothom sigui dones, també hi ha homes que participen, i també PAS, que col·labora amb tota aquesta organització, perquè vol dir portar 90 noies cada vegada, i això requereix un esforç important, preparar uns tallers, que també requereix un esforç i a més has d'estar allí durant tot el matí oferint-nos aquests tallers. I és que en les últimes dues dècades, a la URB, els percentatges de dones als diferents ensenyaments d'enginyeria no han variat essencialment. En el curs 1997-98 era del 22,75%. 10 anys més tard, en el curs 2007-2008, era del 19,69%. En aquest curs 2018-2019, a les dues escoles d'enginyeria el percentatge és del 19,47%. En canvi, a la universitat, el nombre d'alumnes dones als graus supera la meitat del total i és del 60,2%. Les darreres estadístiques que van sortir sobre l'atur a l'enginyeria es situen en la professió en què menys atur hi ha de totes, amb un atur que pràcticament és a l'estructural, que seria el 4%. De totes maneres, no hi ha que oblidar que només de cada 10 enginyers que surten al carrer, 2,6, per dir-ho així, són dones, no? I dintre d'aquest tant per cent de 2,6 dones, hi ha un 26% que es troben amb més dificultats que els homes per trobar feina. I que majoritàriament sempre són els homes que tenen més accés en aquells llocs de treball i cobren més. És així, vull dir, són dades del 2017. Com a cloenda del Girls Day, les alumnes tenen l'ocasió de parlar en grups reduïts amb enginyeres en exercici i amb professores i investigadores de la universitat. Exposen el que pensen, què els ha portat la jornada, si han pensat en el seu futur professional.
La implantació del Girls' Day a la URB l'any 2010 va venir de la mà de l'Observatori de la Igualtat. I Xavier Maixé, llavors director de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria, va acollir amb entusiasme la iniciativa que ha continuat gràcies a la perseverança de tothom. Tendim a pensar que fan falta iniciatives per convèncer les noies que poden estudiar enginyeria. I és veritat que cal motivar-les i animar-les. Però sobretot el missatge que des dels estudis de gènere, que des de les unitats d'igualtat volem donar, és que és l'enginyeria qui necessita les noies. Necessitem dones incorporades a fer d'enginyeres, a inventar, pensar, descobrir, construir tecnologia que faci millor la vida quotidiana de la gent i que realment estigui al servei de la societat. Animem les noies, però sobretot repensem l'enginyeria per posar-la al servei de les necessitats humanes. La celebració d'aquesta jornada dona compliment a mesures incloses en el segon Pla d'Igualtat, com la d'incentivar que els centres adoptin estratègies de captació específiques, sobretot en aquells ensenyaments actualment molt feminitzats o masculinitzats. La iniciativa del Girls' Day té voluntat de continuar mentre no deixem enrere la desigualtat.